Bones a tots, avui fem una ruta que ens portarà a tocar d'Astúries. Pujarem fins a Puerto de Vegarada a 1.500 metres. Allà surt una pista que entra a Astúries, però no la farem ja que està prohibida. Intentarem pujar per la pista d'esquí de Rio Pinos per canviar de vessant, però no sortirà bé. De tornada farem la coneguda ruta de los Pantanos que ens portarà a Cervera de Pisuerga. Anem travessant els boscos de la part nord de Palència mentre ens dirigim a Guardo. Deixem Guardo i ens dirigim direcció a León. En aquesta zona ens trobem diverses explotacions mineres que ara ja estan abandonades. Doncs sí, estem per zones rurals i de vegades passa això. No és la primera ni la darrera vegada que em passa per aquestes terres. En fi, esperarem. Aquesta carretera tan xula segueix el riu Curueño, que neix al port on ens dirigim. Passem pel costat de les ruïnes del balneario de Caldas de Nocedo, construït el 1900 i tancat el 1986. Va ser escenari de lluites durant la Guerra Civil i també un quarter.
sí, entrem a les Hoces de Valdeteja. Passem la desviació que més tard agafarem, ja de tornada, que porta al poble de Valdeteja. Si us agrada la pesca de riu, deu ser un bon lloc, ja que he vist molts pescadors. Arribem a Lugueros, on hi ha un hotel rural, on abans hi havia una casa quartel de la Guàrdia Civil. Encara s'hi veuen les troneres. Aquí el paisatge ja és molt muntanyós, amb verds prats de mitja muntanya i vegetació baixa. Passem per Cerulleda, que té un bonic pont medieval del segle XII. Anem pujant i ja veiem les muntanyes a on ens dirigim. Deixem enrere el poble de Ridipuertas i seguim pujant vall amunt. Arribem ja al primer objectiu, Puerto de Vegarada, frontera de León amb Astúries. Aquest va ser un lloc clau durant la Guerra Civil, ja que unia les dues províncies. Arribo fins aquí. Ja no vull anar més enllà per no tenir problemes. Recordem que aquesta pista no està autoritzada. Després de menjar i descansar, ens dirigim ara a la pista d'esquí a veure si puc passar a l'altra banda i baixar per una altra carretera.
ABS fora i a veure què tal. No us sembla el vídeo, però la pista puja bastant de cop i hi ha molta pedra. La primera part és fàcil, però a mida que puja comença a complicar-se. Que arribo a un punt que veig més endavant que la cosa ja no fa tanta gràcia i només acabo de començar. Total, giro cua ja que no paga la pena ficar-se en problemes per no res. Quan abans giri, menys baixada hauré de fer. Tocarà tornar per on hem vingut. Faré una desviació per no fer exactament el mateix camí. De tota manera, fer la baixada és com si fos una altra carretera. Les vistes canvien. Tornem a fer les hoces de Valdeteja, però ens desviarem cap a Valdeteja i així farem una mica variada la tornada. La carretera de Valdeteja va travessant prats i ens porta cap a un altre congost anomenat Hoces de Begacervera. Aquesta carretera va travessant petits poblets com aquest de Genicera. Aquest congost és una mica més curt que l'anterior, però també és molt xulo. El riu que hi passa es diu Torío, i aquí no he vist pescadors, però sí que he vist força escaladors. Hem arribat a la zona de les mines que ja hem passat en el camí de pujada. Aquí es veuen millor les estructures dels pous d'extracció.
Ja som a Guardo. Ara anirem cap al nord per començar la ruta de los pantanos. Entrem en la que s'anomena Muntanya Palentina. Aquesta carretera porta fins a Cervera de Pisuerga i passa pels embassaments de Compuerta, Campo Redondo i Cervera Ruesga. És curiós com en pocs quilòmetres ha canviat tant el paisatge, de camps de blat a muntanyes amb neu i embassaments plens fins dalt. Arribem a Cervera de Pisuerga. Com que no tenia molt clar com acabar la ruta, em paro a revisar les opcions que tinc. Poso guapo i tirem l'últim tram de carretera que, ara sí, ens portarà cap a caseta. Passem per Perazancas i seguim direcció a Moarbes de Ojeda, on hi ha una petita ermita romànica del segle XII amb una portalada espectacular. Travessem Villabermudo, últim poblet del dia. I arribem al final de la ruta. Han estat uns 400 quilòmetres per les províncies de Palència i León i posant també un pauet a Astúries. La zona nord de León sembla com si estiguessis al Pirineu. Prats, rius, neu... És una zona que no coneixia i és molt recomanable. Ara tocarà preparar les pròximes rutes per fer durant l'estiu. Fins aviat!